El midó i les proteïnes s'extreuen de la farina amb un procés de rentatge i s'assequen. Després, el midó es barreja amb un polímer secundari. Es provoca una reacció química que fusiona aquests dos ingredients i el resultat és una resina biodegradable que, inicialment, es dona forma de boletes de pocs mil·límetres de diàmetre. Després, se'n poden fer targetes de crèdit, coberts o suports per a pilotes de golf. A diferència del convencional, aquest plàstic de blat és 100% biodegradable. I tot just és la punta de l'iceberg de les noves aplicacions del nostre cereal d'avui. Perquè ara parlarem de nous aliments. El blat és únic perquè conté gliadina i glutenina, els dos components del gluten, que és vital, perquè és una proteïna molt especial. El gluten, la substància que cohesiona el blat, és molt especial perquè és elàstic. Cap altra proteïna té la seva consistència. I a més, és insípid i té una textura que li dona aspecte de carn. És pollastre o és blat, això? MGP Ingredients ha creat un nou mercat de l'alimentació en què, en lloc de carn, es fan servir proteïnes de blat, el que aquí s'anomena Wheatex. El Wheatex, efectivament, té aspecte de carn. Si agafem el producte i el tallem o l'obrim, veiem que té unes fibres que semblen ben bé múscul. I aquestes característiques, de fet, són les del gluten del blat. En aquesta cuina laboratori, el blat té gust de salsitxes, de llonganissa i fins i tot de cranc, perquè el Wheatex es pot afegir a tots aquests productes. Un altre gran avantatge del gluten de blat és que permet modificar la textura de molts productes. Qui consumeix carn falsa? Els amants de la carn que volen consumir menys colesterol, els vegetarians i els empresaris que volen reduir els costos. El Wheatex pot ser el seu gran aliat. Sembla que la carrera del modest gra de blat en el món de la ciència serà llarga. Encara no ho sabem tot sobre el blat. Li trobem contínuament noves aplicacions. I MGP Ingredients no és l'única empresa que s'interessa per la química d'aquesta gramínia. Perquè Environ Biocomposites ha decidit anar no al gra, sinó a la palla. Tot i que és molt forta i abundant, sempre l'havíem tractat com un subproducte de poc valor. Però ara, la palla del blat és el component revolucionari de molts nous materials de construcció. La part fibrosa de la palla del blat, com veieu, és molt forta. Té unes propietats estructurals que no té cap altre material. Té una resistència a la tensió i a la torsió excepcional. Com veieu, ja pots estirar, que no hi ha manera de partir-la. El producte s'ha patentat amb el nom de biofibra de blat i és una alternativa funcional i estèticament convincent a la fusta i als conglomerats tradicionals. El conglomerat, quan es mulla, s'infla. La fibra de blat s'infla 3 vegades menys perquè és molt més densa. I a més de no inflar-se, no conté formaldehid. En els conglomerats de fusta reciclada es fa servir formaldehid, un producte cancerigen, com a aglutinant. En la biofibra de blat, Environ Biocomposites, utilitza una resina d'uretà que dona un gran rendiment i no és perjudicial per a la salut. La palla de blat arriba a les instal·lacions de l'empresa des de tota l'Amèrica del Nord i amb bales de 560 quilos, que, curiosament, és el pes mitjà de les vaques lleteres. Després de comprovar que no estigui excessivament humida, s'introdueix a la primera màquina, que, bàsicament, la tritura. La barregem amb una resina sense formaldehid i la convertim en aquestes planxes que tenen 3 capes clarament diferenciades. La cara superior, la inferior i la part del mig són de densitats diferents. És una estructura que augmenta la resistència i la durabilitat dels mobles, els paviments i fins i tot les portes de blat.
Però la dada més curiosa sobre la fabricació d'aquest producte d'Environ Biocomposites és que, segons el Departament d'Agricultura dels Estats Units, absorbeix diòxid de carboni de l'atmosfera. És un altre bon motiu per potenciar l'ús del blat més enllà del sector de l'alimentació. És clar que aquests mars d'espigues daurades sempre ens faran pensar, abans que res, en les feines del camp tradicionals, en la família i en la llar.